Us heu preguntat mai si la nostra realitat, la que coneixem, és l'autèntica realitat? Plató ens ho va intentar explicar en el seu famós mite de la caverna. Ens explica que uns homes viuen encadenats dins d'una caverna, no han vist mai el món exterior, només veuen ombres projectades a la paret. Per a ells, aquestes ombres són la veritat. No saben que són només còpies imperfectes. Plató ens diu que només amb el coneixement podem trencar les cadenes de la ignorància i arribar a la veritat. Avui, amb mitjans i xarxes socials, rebem més informació que mai, però també més manipulació i mentides. Ser lliure vol dir ser crític, qüestionar el que ens expliquen i també el que creiem. Aldous Huxley va dir: no és el mateix descobrir la veritat que conèixer-la per boca d'un altre.